Hola a tothom, en aquest nou vídeo avui veurem... Hòstia, vaya gall. Fins ara no ho havíeu vist perquè si me'n sortia algun doncs ho tallava, però sóc pitjor que Guardiola. Segueixo tenint la veu d'un nen de 12 anys. En fi, com us deia, avui us porto eliminatòries de Champions. Als vuitens has de sortir la Lazio, el club italiano és el que em feia més il·lusió. Però bé, suposo que cada primer de grup és el que té, no? Et toca un rival més fàcil. Aquest Juventus-Bayern era molt bonic, i el Madrid-Arsenal déu-n'hi-do, fins i tot l'Atlètic Lyon, el Barça-PSG promet, el Barça que va ser el segon de grup, darrere meu, se li ha complicat la vida, veurem què acaba passant. De moment anem a veure la plantilla de la Lazio per conèixer una mica millor el rival i potser ens en portem una sorpresa i en veritat són boníssims i tenen, jo què sé, saps? En fi, Stracoixa no està mal, un porter de 88, déu-n'hi-doret. En defensa trobo que tenen molt pocs centrals, això vol dir que segueixen jugant en defensa de 3. Per aquí hi ha Gueye amb 34 anys, i aviam qui més hi ha, Murgia aquest no el conec, aviam si hi ha algú més interessant. Rakitic! Què fas aquí, Rakitic? Amb 36 tacos, el capullo encara corre prou, 56 de ritme, normalment els jugadors de 30 i pico d'anys són unes tortugues. Silva també trobo que tenen un migcamp molt vell, i en atac tenen molts jugadors, i no sé si juguen amb un 3-5-2 o amb un 3-3-8, perquè això no suma 11, oi? En fi, aquí veieu una mica els jugadors. M'ha sorprès Rakitic i Sturridge, que els el vaig vendre i també té 34 anys. En fi, amb la plantilla de la Lazio jo no sé com han arribat fins a vuitens, però el que tinc clar és que no arribaran a quarts, que els guanyarem. Així que anem a veure ja el resum de l'anada que jugàvem a l'Estadio Olímpico a Itàlia. La convocatòria de la Lazio veiem que exclou a Rakitic i a Sturridge, no sé per què, i que juguen amb l'alineació més lletja de tot el joc. Aquest dibuix així és horrorós. En fi, el màxim perill jo crec que arribarà per les bandes amb El Shaarawy i Koné. Nosaltres juguem al clàssic 4-3-3, l'única novetat potser són els dos interiors, que jugo amb Nandes i Ndombele, normalment juguen Eriksen o Ceballos, però la veritat és que Nandes juga molt bé i és molt important, i Ndombele doncs vaig pagar molta pasta, però crec que Eriksen i Nandes són els que últimament s'estan entenent més bé junts. En fi, comença el partit, l'hem anat movent d'una banda a l'altra, aquest és Hernández cap a Neves i la pilota arriba a Maffeo, que es vesteix d'interior, entra dins de l'àrea i fa el primer. Era just al minut 4, encara no, i ja guanyàvem 0-1. La Lazio miraria de reaccionar fent el clàssic gol del mig camp, el gol de saque, però aquí talla Hernández molt bé, ara m'equivoco amb l'entrega i m'acaben xutant, per sort, a fora. Serveixo en curt des de porteria i la vaig movent d'una banda a l'altra amb calma. Aquest és Ndombele per Rubén Neves, pilota per lateral a Hernández, que busca Nandes però talla el migcampista de la Lazio. Recuperem molt ràpid i ara tornem a enviar la pilota a Maffeo, que combina amb Nandes, ens ho prenem amb calma, anem triangulant, fins que podem desmuntar-nos una mica la defensa. Aquí tinc a Roberto Firmino, que veu molt bé a Cruz Moura, i fa un xut creuat, aconseguim el 0-2 abans del quart d'hora de partit. Aquí teniu la repetició, faig molt bé el moviment, i el xut creuat, el porter no hi pot arribar. I Cruz Moura, que ja porta 3 gols en Champions, més o menys els mateixos que Mbappé. En fi, la Lazio només m'ataca quan saca del mig camp, i aquí però Alisson atura molt bé la pilota, hi ha un segon centre, que acaba amb un refús per part nostra, i ara som al minut 36, estem ja entrant al tram final de la primera part i el porter s'equivoca amb l'entrega, la recuperem molt bé i Cruz Moura combina amb Rubén Neves, aquest és Nandes per Ndombele, que torna a tocar enrere, de nou Neves per Nandes, veig a Mbappé i faig un bon xut que surt desviat. I abans d'arribar al descans encara tinc una última oportunitat, la pilota arriba a Cruz Moura dins de l'àrea, però en xut però surt molt desviat, tot i així me'l ensenyen com si fos el jugador més important del partit i de moment realment amb aquest gol i donant molt de joc ho està sent. I un cop acabat el descans comença la segona part, la Lazio busca sortint llarg i l'àrbitre no sé què indica, fora de joc em sembla de Roland, però m'estranya. I fins al minut 60 no passa res més, aquest és Nandes, que veu molt bé a Roberto Firmino, m'espero, aguanto una mica i acabo veient l'opció de xut i la pilota que vol trobar ser. I després Nandes remata però era fora de joc. Minut 70 gairebé, pressiona molt bé Rubén Neves i aconsegueix recuperar la pilota, la deixa per Firmino, que està molt lluny de porteria, i finalment s'atura, i la torna a Rubén Neves, que veu ara a Mbappé, entro dins de l'àrea i una altra pal, hòstia, tio. Ara som a minut 73, Nandes recupera la pilota, la toca cap al lateral i aquest l'envia cap a Ta i Varane no sé per què es fot a córrer endavant. Jo tinc posat que els defenses no corrin endavant, no sé per què ho fa. Però bueno, jo segueixo jugant, Ceballos que acaba de substituir en Ndombele la toca, finalment l'agafa Nandes i fa aquest xut que surt a fora. Minut 77, jo aquí vaig cagar una mica perquè em trenquen molt bé la defensa, em troben molt bé a l'esquena, però per sort Alisson l'envia a corna. Al minut 81, mentre la Lazio mira de fer-me un gol, els meus jugadors s'ho passen bé fent-se travetes ells mateixos, i res, al minut 84, pilota per Machado dos Santos, que substituïa Cruz Moura, fa molt bé la paret amb Firmino, Javan Machado llavors entra a l'àrea, prova un centre cap a Mbappé, però refusa la defensa, recupera ara Maffeo, que combina amb Baramu,
que ha sigut l'últim canvi, i ara Ceballos, que és l'altre canvi que us he dit abans, de nou ara amb Ceballos, de nou ara amb Nández, pilota per Firmino, que la deixa per Machado, faig un xut que refusa el porter, rebot en defensa, prova el xut Mbappé, rebot en defensa, aquí em torno boig, ja no sé què fer, faig una merda de regateig, llavors Mafeo m'obre el forat, centro amb Mbappé i gol de Machado Santos de cap. Minut 89, aconseguíem el 0-3 i això ens permetia anar molt tranquils a Anfield perquè, a no ser que siguis el Barça, doncs, bueno, el Barça tampoc, perquè el Barça a fi les va fer caca, en fi. No ho he superat encara. No ho he superat ni ho superaré mai. En fi, som a 1090, recuperem una pilota i l'enviem a Machado dos Santos, com que està motivat perquè acaba de marcar, decideix que vol acabar aquesta jugada i fa un xut des de lluny que el porter envia a córner. Acaba el partit guanyant 0-3, l'eliminatòria està molt encaminada, però s'ha de jugar la tornada, sempre pot haver-hi un desastre. Esperem que no sigui el cas. En fi, ja som a Anfield, han passat uns dies i torna la Champions. Juguem pràcticament al mateix 11. La novetat és que avui sí que juga Eriksen al mig del camp en lloc de Nández i la resta segueix tot igual. En el cas de la Lazio també presenten els mateixos 11 homenets. Comença el partit, saquem nosaltres i anem movent-la. Juguem bastant ràpid i endavant. Aquest és Mbappé, que aconsegueix emportar-se un rebot. Ara fa mitja volta i es planta cap a dins de l'àrea, finalment xoca i la perd, recupera Eriksen que combina amb Neves, ara Eriksen veu a Firmino, s'atura un segon, veu a Mbappé que la deixa morta per Eriksen i el danès que l'engalta, és un gol una mica raro, però mira tu, tots els gols al final pugen al marcador, el xut és imparable, gol d'Eriksen, és el primer gol que fa a la Champions amb el City, la veritat és que no havia fet una puta merda. Ara som al minut 21, Mafeo qui l'aguanta, no sé per què collons t'has fot a córrer endavant com l'altre dia Varane. En fi, la pilota arriba a Mbappé, que se'n va cap a dins, la toca amb Ndombele, aquest combina amb Hernández i finalment Ndombele toca per Eriksen, que xuta i el porter canvia a córner. Minut 36, ara és la Lazio qui ho intenta, fa un centre lateral que acaba enguspant Alisson, llavors sortim jugant ràpid, aquest és Eriksen que veu a Mbappé, Mbappé per Roberto Firmino, minut 40 gairebé, la passem de nou a Mbappé que xuta i falla. Aquí tenim la repetició, xuta massa fort i se li eleva. Minut ja 44, encara no hem acabat la primera part, us dic que estem a punt d'arribar-hi, però tenim moltes oportunitats al final. Aquest és Cruz Moura que triangula molt bé amb Ndombele i Firmino i finalment la pilota surt a fora. Però encara no s'acaba la primera part, minut 45 i just abans d'arribar al descans la Lazio té una oportunitat, sempre en marquen abans del descans, però per sort avui Alisson l'atura. Quina puta sort, perquè és que és el típic gol que et fan. En fi, bueno, tampoc no hauria passat res si em marquen, perquè l'eliminatòria està guanyada, però és això que sempre intento mantenir la porteria a 0. Acabeu de veure la primera aproximació de la Lazio a la segona part, però acaba amb falta en atac, i ara és Alisson que la centra cap a Firmino, la despenja molt bé, la pilota arriba a Cruz Moura, que se'n va cap a dins i acaba xutant, però el porter envia a córner, però aquest cop la defensa ho evita. Minut 54 i estem a punt de recuperar pilota, finalment qui ho aconsegueix és Eriksen, la toca cap a lateral i aquest ara és Mbappé que posa el turbo, aquí m'aturo molt bé superant l'entrada, de nou és Eriksen que s'atura i veu a Mbappé que aprofita el passadís per fer plàcidament el 2-0. Minut 62, Hernández recupera una pilota que combina amb Ndombele, de nou la pilota arriba ara al lateral que veu molt bé Firmino, aquest veu dins de l'àrea Ndombele que s'atura i la deixa per Eriksen que fa el 3-0. Doblet del danès, aquí teniu la repetició, aguanta molt bé l'1 contra 1 i pam, bat el porter sense problemes. Al minut 68 torna a ser Eriksen que la toca per Firmino, aquest és Mbappé que busca a segon pal a Cruz Moura i remata però avui no aconsegueix marcar. I finalment al minut 72 Nández que acaba d'entrar assisteix a Eriksen que fa el seu primer hat-trick amb la samarreta del Liverpool. Aquí el teniu recollint la piloteta. Jo crec que podem deixar el resum aquí, no va passar gran cosa més i després d'un 3-0 i un 4-0 podem passar ja a la següent eliminatòria. Anem a veure ara quins eren els possibles rivals i quin ens va tocar. D'entre Madrid, United, Nàpols, Atlètic, Bayern i PSG, ens toca el Bayern 04, el Bayern Leverkusen. Per mi és el rival, sens dubte, més fluix, però anem a veure la seva plantilla perquè potser ens emportem alguna sorpresa. Leno de 88 no ha fitxat per l'Arsenal i segueix aquí, Bender de 34 tampoc s'ha mogut, Carvajal de 32 ha tornat a l'equip on va despuntar cedit pel Madrid, Héctor de 32, Dragovic de 33, Juanfran de 35, tots són molt vells, Maman és una bèstia a part amb un ritme increïble que jo el vaig provar pel Girona i era boníssim. Pol Lirola està bé, Mendy està molt bé i Muniesa és un altre jugador random de 32 anys i després Rechos aquest és també un central molt bo, sempre el veig a promeses. Al mig del camp, bueno, aquest no està mal, Bran és 88, Bailey és 89 i la resta tampoc hi ha gaires coses. Aquí hi ha un Coutinho, jeje. El Gutiérrez aquest jo l'he provat una vegada, no està mal. Havertz és boníssim, bueno, tothom al FIFA 19 està encantat amb aquest home
i és que la veritat és que és brutal. Mira, a més està a punt de que contracte. Renato Sánchez, del Bayern, ara està al Bayern 04, i l'estrella ofensiva és Moussa Dembélé, i acompanyat de no gaire jugadors bons, la veritat. Bueno, Under, pot tocar els collons i ja està. Vitinho, meh. Si hem vist la plantilla, anem a veure ara el calendari. Teníem un mes de març molt tranquil, vam guanyar Nottingham Forest, vam guanyar de nou a la Lazio, vam guanyar el Newcastle, però l'últim dia del mes empatàvem contra l'Arsenal, 3 dies després perdíem a casa del Manchester City i després perdíem com a local a casa del Brighton, i amb aquest panorama rebíem el Bayern 04 a casa. Us ensenyo ràpidament les alineacions. Nosaltres juguem al clàssic 4-3-3 amb Maffeo, Varane, Taller, Hernández a la defensa, al mig del camp amb Neves, Eriksen i Nández, i a l'atac els tres de sempre, Mbappé, Firmino i Cruz Moura. I el Bayern 04 que juga amb un 11 sense sorpresa. Evidentment el porter és Leno, els laterals són els millors, Carvajal i Mendy, els centrals també són els més ràpids, Vamana i Retsos, doble pivot amb Bender i Renato Sánchez, les bandes per les estrelles Brandt i Bailey, de mitja punta el perillosíssim Havertz i de davanter la bala Moussa Dembélé. La veritat és que és molt millor equip del que em podia esperar. Ja ha començat el partit, ha sacat el Bayern 04, que quan creua el cercle central la perd, ha recuperat amb Eriksen, ara Hernández combina amb Nández, de nou Eriksen que fa una paret amb Maffeo i el danès busca Nández però me la roben. I ara surt el Bayern 04 com una fletxa, aquest és Havertz per Moussa Dembélé i l'ex del Celtic em fa un retall molt bo, arriba a línia de fons, aquí Imta intenta fer una entrada però el play decideix que no, i la pilota acaba als peus de Brandt, que me la fica per sota de les cames d'Alisson. Comencem el partit de la pitjor manera, comencem perdent, i ara saquem de mig camp, mirant també de mantenir una mica d'estona la pilota i apropar-nos mica en mica a l'àrea rival, perquè no vull perdre el control del partit. Llavors aquí la tinc a Firmino i me la roben. Vull tenir el control i me la roben i se m'apropen molt ràpid a l'àrea i per sort aquest cop podem refusar. Minut 14 i tenim una bona aproximació, Mbappé aconsegueix recuperar-la i Firmino xuta però lateral al porter. Minut 18, centre cap a l'àrea que refusem i ara Eriksen s'atura i veu a Mbappé. Mbappé per Nández i l'uruguaià enrere per Theo. Theo per Varane i jo no la vull passar allà. I quina puta liada, Varane, jo no l'estava passant allà. Joder, Varane, que no l'estava passant allà. Oh! Gràcies Alisson per parar-la. És que m'agafava alguna cosa, Jo no l'estava passant allà, collons. En fi, ara intentem respondre amb una bona jugada i el xut a la mitja volta que l'atrapa el porter. Minut 32, les coses no m'estan sortint bé, m'estan atacant ells, per sort la puc recuperar, però és que alguna cosa no funciona, així que decideixo anar a les tàctiques i augmentar la velocitat de joc, les oportunitats de passes, centres i xuts, i aviam si així puc millorar una mica. Però la primera cosa que faig és perdre la pilota i veure targeta groga amb Varane per tallar la jugada. El centre de la falta, després d'un cop de cap, va per les mans d'Alisson i al minut 38 intentem empatar abans del descans. Aquest és Nández, l'uruguaià veu molt bé a Mbappé i no puc xutar bé. Ara torna a amenaçar el Bayern 04 amb un passe a l'esquena a la meva defensa, però recupera molt bé que combina amb Maffeo i ara l'envia cap a Hernández per Cruz Moura, que busca Roberto Firmino, i aquest es planta dins de l'àrea per buscar una última jugada abans de la mitja part. Entrec un córrer i l'àrbitre diu que no. I ara ja arribem a la segona part, vull sortir ràpid, he de buscar un gol com sigui, però la perdo amb Maffeo. I estic a punt de liar-la i dic a la merda. Falta de Maffeo, targeta groga, almenys no em marquen. Refusem el centre, el rebot per Bender, però Varane s'imposa i veu molt bé a Roberto Firmino, el brasiler espera la pujada de Cruz Moura i el portuguès es planta sol dins de l'àrea i defineix molt bé per fer l'empat a 1. Aquí tenim la repetició, la veritat és que el defensa lia una mica allunyant-se de Cruz Moura i el portuguès ho aprofita molt bé per fer el seu quart gol a la Champions, que està sent molt important per l'equip. Ara trec a Varane, que té targeta groga, i faig entrar a d'Elit i seguim ja jugant. Minut 58, Nández combina amb Eriksen, pilota ara cap a Cruz Moura, el portuguès fa una paret amb Firmino i ara veig a Nández dins de l'àrea que veu el punt de penal a Eriksen i amb un toc subtil fa el 2-1. Quart gol també a la Champions d'Eriksen i ja anem per davant del marcador. Aquí ho celebra amb l'afició, molt content. Ara, minut 68, em fan una falta a Ruben Neves, que no sé què fotia tan avançat, i la xuto amb Cruz Moura i surt lleugerament desviada. No anava malament. Cruz Moura té com 87 de xut de faltes i bastant efecte, o sigui que amb ell les xuto prou bé, però no aconseguit encara marcar. Va del cantó d'un duro. Minut 69, ara ho prova el Bayern 04, són dins de l'àrea i per sort el seu xut també surt lleugerament desviat. Minut 70, de nou Ruben Neves combina amb Nández, aquest és Ndombele que han substituït a Eriksen i Firmino fa un gran moviment però hòstia puta el porter que la para. Minut 73, només guanyo 2-1, és un resultat que és molt remuntable a la tornada i en aquest partit a més encara puc tenir un ensurt, com per exemple aquesta jugada que gairebé em marquen i necessito aconseguir un gol perquè és que el 3-1 sí que et permet respirar més tranquil, no? Però bueno, aquí em fan penalti a Nández i l'àrbitre no el pita i ja arribem al minut 80 i és que m'estic cagant en tot perquè el Bayern no ho para d'intentar i de fet aquí em fan un xut que sort que Alisson envia a córner. Llavors no sé molt bé quin canvi fer i al final decideixo que faig entrar a Thomas per Cruz Moura i faig una mena de 4-5-1 més defensiu perquè
no vull fer el tonto i endarrereixo una mica a Mbappé. Llavors, minut 81, centra del córner, l'atrapa molt bé Alisson, el cop de cap és suau, ho torna a provar el Bayern 0-4 però aconseguim refusar, i ara la pilota arriba a Roberto Firmino, que aguanta molt bé, i aquest aquí veu a Thomas, que fa un gran passe de taló, quina puta barbaritat. El xut de Firmino no és bo i Mbappé que marca de rebot una collonada de gol. Fixeu-vos en el passe, com m'aturo, com... Ai, que bo que és, Thomas. Ai. I el gol és una merda, però al final el 3-1 és el que em permet respirar tranquil. Fixeu-vos com rebota de malament, és horrorós, però bueno, gol importantíssim, guanyem 3-1, per tant, i això ens permet respirar tranquils de cara a la tornada. Molt bé, doncs després d'algun partit de Lliga que vaig guanyar i que no us poso perquè tant li fot, juguem al Bayer Arena. Té un nom molt raro. En fi, que Cruz Moura me l'ensenya, diu que va fer 2 gols el dia abans. Fixeu-vos en aquesta foto i fixeu-vos ara en com és ell. És que el pentinando s'assembla a una puta merda, coses de la Play i els jugadors creats. I res, la d'alineació al Bayer 04 em sembla que és exactament la mateixa que l'anada i nosaltres juguem el mateix 11 amb 2 canvis. Hakimi per Maffeo i Ndombele en lloc d'Eriksen. I ja comença el partit, us he de confessar una cosa, veieu que el meu jugador no s'està movent, que simplement es canvia de forma automàtica? M'estava rentant les dents, vale? Vaig deixar que el partit s'estigués carregant mentre em rentava les dents, i me'ls vaig estar rentant durant massa estona, perquè m'agrada tenir-les netes. I llavors res, que aquí estan a punt de xutar-me i finalment arribo i em poso a córrer amb Ndombele i amb Theo, recupero la pilota però em poso nerviós i m'acaben centrant i per sort l'atrapo amb Alisson. Problemes del directe, d'acord? Aquí estic una mica més tranquil amb Hakimi, pilota ara per Randes i Neves, i vaig triangulant ara una altra vegada, pim-pam, ja... En fi... coses que passen. Cruz Moura se'n va cap a dins, la toca ara cap al mig de camp i aquest és Roberto Firmino que busca a Nández i xuto i pilota al travesser. Ara la Play fa de les seves i permet que Moussa Dembélé s'emporti tots els rebots i que m'entri a l'àrea i per sort Brandt falla pràcticament a porteria 0. Ara se suma a minut 24 on després d'un córner al Bayer 0-4 sortim a contracop, Cruz Moura busca en Dembélé i aquest el seu compatriota, Mbappé entra a l'àrea i centra. La pilota toca claríssimament a les mans del jugador del Bayer 04, però l'àrbitre no assenyala penalti i em surten al contracop. Aquest ara és Dembélé per Kai Havertz, que no perdona, 1-0, i amb un altre gol el Bayer 04 ara mateix ens eliminaria. Per tant, hem de marcar sigui com sigui i ho intentem abans del descans, però després d'aquesta bona combinació protagonitzada per Cruz Moura, Mbappé aconsegueix només un córner. Córner que centro bastant amb el puto cul i la pilota acaba als peus dels jugadors del Bayer 04 i arribem així al descans. Comencem la segona part secant, poso ofensiva perquè he d'anar a buscar un gol com sigui, però la perdo molt ràpid i ara surt el Bayer 04 contracop, Dembélé, que és molt pesat, la perd però l'agafa Havertz, que també és molt pesat, i acaba xutant a les mans d'Alisson. Ara, minut 51, Nández comença una jugada, combinament Dembélé, ara la toca per Firmino i Mbappé li torna a l'uruguaià, que entra dins de l'àrea, m'aturo, giro, xuto, però el defensa refusa just abans. Minut 56, Cruz Moura fa una molt bona paret amb Firmino, i després de marejar molt bé els defenses, aconsegueixo arribar a la línia de fons i treure un centre que ningú pot rematar. Em sembla que arriba l'hora de fer entrar a Eriksen i sumar una mica de gol, però som al minut 73 i amb el danès al camp tampoc hem aconseguit crear més perill i atenció perquè són dins de l'àrea i amb un gol m'eliminarien. Per sort la podem refusar, però la torna a perdre molt de pressa. I ara aquí la tenim amb Under cap a la banda, refusa-tà, i la Play que decideix que Under agafi la pilota i en faci aquest xut impossible i apa tu, 2-0 i ara mateix ens anem cap a caseta. Així que dubto si poso a Machado o Brewster per mirar de remuntar el partit i finalment decideixo que l'anglès m'està donant més seguretat de cara a porteria. I a més augmento la velocitat dels passes als centres i xuts perquè necessito fer un gol com sigui. Saquem ara de mig camp i la perdem una altra vegada. Bastant de pressa, Renato Sánchez se m'està a punt d'escapar i t'agafa una falta, que per mi no ho és, però bueno. L'àrbitre sí que l'assenyala i el centre per sort no és gran cosa, podem refusar, i Brewster la toca per Eriksen, que s'atura, li torna de nou a l'anglès, que s'empatxa de pilota, jo crec que li havia de passar a Eriksen, però bueno, m'equivoco, entro dins de l'àrea, ara sí que li passo a Eriksen, però és massa tard i l'acabem perdent. Al final es veu que era fora de joc, per això qui saca és Leno, i aconseguim interceptar-la amb Ta per Brewster, necessitem un gol, ara mateix estem eliminats, ho repeteixo, i aquesta podria ser la jugada. Aquest és Neves, pilota per Brewster que xuta, la treu el defensa, però l'agafa Mbappé, xuta i gol! Minut 83, Mbappé aconsegueix caçar un rebot i fer el 2-1. Amb aquest gol estem classificats, així que ens toca defensar, i jo que no soc tonto, poso a D'Elite per Ta, que té targeta groga i no vull acabar amb 10. I a veure, per si algú no li havia quedat clar, quan deia que amb el 2-0 estava eliminat, és perquè l'anada hem quedat 3-1, per tant ara mateix el global d'eliminatòria era de 3-3, però com que ells em van fer un gol fora de casa, i en la Champions els gols fora de casa valen doble, el resultat era de 3-4, però amb el gol que jo he fet, qui guanya ara 4-3 sóc jo. Així que, si la cosa no canvia, passo de ronda. I com que la recupero al minut 90 i l'última jugada és per mi, tot sembla indicar que sí que serem a la següent eliminatòria.
I atenció que podria ser un golet més perquè Hernández la deixa per Eriksen per Mbappé, però refusa el porter. Doncs no, anirem a la següent ronda però guanyant per la mínima. El global és 3-4 i anem a veure ara qui ens toca a les semifinals, perquè ja som a les semifinals de la Champions. Doncs els possibles rivals són el United, que ha eliminat el Madrid, l'Atlètic de Madrid, que ha eliminat el Nàpols, i el Bayern de Múnich, que ha eliminat el PSG. I atenció, perquè un cop fet el sorteig veiem que hi haurà semifinal anglesa. Ens ha tocat el Manchester United, que es deu estar cagant en tot, perquè ja els hem guanyat 5-1 a la Lliga i 5-0, com heu pogut veure en els anteriors vídeos. I a l'altra banda tenim l'Atlètic de Madrid i el Bayern de Múnich. Un d'ells dos serà, espero, el nostre rival a la desitjada final de la Champions. Això és tot per avui, ens veiem al proper vídeo. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,